conveni que vam signar amb la Universitat de Girona, entre Can Trona com a centre de posar en valor el patrimoni cultural i natural de la Vall de Mas i la comarca, i amb l'UDG, sobretot amb el campus de Cultura i Natura, vam establir aquest conveni de col·laboració, i aquests dies, des d'aquest dilluns passat, tenim un cop més un workshop amb estudiants de màster de l'UDG, que estan allotjats a més a l'alberg, i han estat aquí a Can Trona, han rebut no, classes, xerrades, conferències de persones locals que els hi ha explicat com funciona la vall i la comarca, i aquest màster va destinat a tot el tema del canvi climàtic, no? És un màster sobre medi ambient i canvi climàtic, que també està absolutament en d'absoluta actualitat, i estan treballant. És senzillament posar sobre la taula el fet de que totes aquestes iniciatives i acords que arribem, i quan nosaltres replantejàvem aquest centre com posar en valor el patrimoni cultural i natural, és el que permanentment estem fent des de la màxima transversalitat possible.